Bon dia, consellera Parlon. En primer lloc, vull expressar el més sincer condol i reconeixement en nom de tota la gent de les Terres de l'Ebre per la tràgica pèrdua del bomber Antonio Serrano, membre de l'equip de prevenció i actuacions forestals, mort durant les tasques d'extinció de l'incendi de Paüls. Tot el nostre suport a la família i persones que l'estimaven. I un agraïment al cos de bombers i la resta de cossos d'emergències que van protegir la població del territori. També vull fer arribar la nostra solidaritat en els veïns i veïnes de Paüls, Alfara, Xerta, Aldover i Tivenys, afectats per aquest incendi que ha cremat una part important dels seus termes municipals. Consellera, aquesta intervenció no vol ser una crítica infundada, sinó una aportació constructiva per millorar la gestió d'emergències. Catalunya necessitem avançar cap a un model que integre de forma més efectiva la visió i l'experiència del territori, l'experiència dels pagesos, de la gent dels nostres pobles. Avui, amb l'aprovació de l'Estatut de Municipis Rurals, farem un pas endavant en aquesta direcció. Un cop extingit l'incendi, cal parlar molt amb els municipis afectats. Consellera Parlon, tenen previst actuar ràpidament i dotar-los de més infraestructures de prevenció i extinció, reparació i millora d'hidrants, neteja de barrancs i lligallos, obertura de pistes pels cossos d'emergència, punts d'aigua? Demanaran a l'Estat que els 5 municipis siguin declarats zona greument afectada per una emergència de protecció civil perquè puguen disposar de més ajuts? Per respondre té la paraula la senyora Núria Parlon i Gil, consellera d'Interior i Seguretat Pública. Bon dia, moltes gràcies, president de la Generalitat, consellers i conselleres, diputats i diputades. M'hi sumo a les mostres de condol que ha expressat i que vam tenir la desgràcia d'anar personalment a dir-li a la família de l'Antonio Serrano. Sap lo complicat que és això i lo difícil que és. També ens hi sumem, al condol, a la família, en aquest cas de la població d'Agramunt, que vam perdre també 2 persones en l'incendi de la Segarra, i evidentment el suport a tots els cossos de seguretat i emergències, especialment el cos de bombers i tot l'equip que va treballar en els 2 incendis, que han cremat més de 100.000 hectàrees, per les dificultats amb les quals s'ha de treballar en aquestes situacions extremes provocades per diferents variables. Semblava que era una bona notícia que tinguéssim pluges, i ho va ser, perquè ens ha ajudat a combatre la sequera, però també ha incrementat el combustible feble, que crema molt ràpid i, per tant, accelera els incendis en situacions complexes, com va ser el de la Segarra i la Noguera, que era un incendi de 6ª generació. La prevenció és la principal estratègia amb la qual hem d'assegurar la feina d'extinció, que és la que fem des del Departament d'Interior i Seguretat Pública, i aquí, de manera coordinada amb la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, estem treballant per una estratègia que ens ajudi a poder treballar molt millor, també des del punt de vista dels plans d'extinció dels incendis. Per repreguntar té la paraula el diputat senyor Albert Salvador Fernández. Avui la gestió d'emergències compta amb eines com les alert, confinaments de la població, però moltes vegades cau la telefonia mòbil i els mitjans de ràdio i televisió públics tenen un rol insubstituïble per informar la ciutadania afectada. Considerant l'acumulació d'emergències que està patint l'Ebre els darrers anys, no disposar d'una seu de TV3 i Catalunya Ràdio és una mancança a resoldre clarament. De fet, la nit de dilluns 7 de juliol, la situació explicada a les televisions i la realitat que es vivia a Xerta, Aldover o Tivenys era dramàticament diferent. La informació que no van poder donar els mitjans públics ens va reforçar la percepció de ser sud. I l'Ebre volem deixar de ser sud. Consellera, per quin motiu el Departament d'Interior no va comparèixer per actualitzar la informació la nit de dilluns, malgrat l'agreujament de l'incendi i el risc creixent per la població, utilitzant els mitjans de comunicació públics que ja estaven al centre de comandament per informar de manera immediata a la ciutadania? Per respondre té la paraula la consellera d'Interior i Seguretat Pública. Com bé diu, és molt important tota la tasca que hem de fer d'acompanyament a la població i sobretot de reforç de la cultura de l'autoprotecció. Els mitjans de comunicació hi juguen un paper molt important, no només durant els moments difícils de l'extinció d'un incendi, on s'han de prendre mesures complexes, com és el confinament de la població, i es va fer a través de les e-alerts que es van enviar al conjunt de la població, però el Departament d'Interior i Seguretat Pública va comparèixer totes les vegades que va ser necessàries, ho vam fer políticament, i es va fer, sí que es va fer,
podem demanar-li a TV3 que faci una millor cobertura, i així s'ha fet, així ho ha fet el propi president de la Generalitat. Els responsables i els directius de la televisió pública de Catalunya Ràdio van venir, i s'ha d'agrair, al centre de comandament avançat, i ja s'ha abordat la necessitat de fer una millor cobertura perquè la població de Terres de l'Ebre i del Baix Ebre no tingui la sensació que són població de segona, però el departament va comparèixer políticament i va comparèixer tècnicament en tot moment. Molt important el paper dels mitjans de comunicació, molt important la prevenció Se li ha acabat el temps, consellera. la prevenció.